En un dia plujós s'ha començat a desviar el trànsit aquí al passeig marítim de Palma per mort de les obres. En aquesta primera fase, les tasques se centraran al costat terra i duraran fins gairebé mitjan novembre. Per això els quatre carrils de circulació des d'aquí, des del carrer Monsenyor Palmer i fins a Portopí, es desviaran fins al costat més a tocar del mar. Passaven les 11 del matí quan els operaris han procedit a pintar les ratlles grogues de la calçada que des d'avui marca el nou traçat per on han de circular els cotxes al passeig marítim de Palma. Els nous carrils s'han delimitat amb pilons i la policia ha donat els ús al nou recorregut. Això implicarà modificacions semafòriques de parades d'autobús i de places de mobilitat reduïda. Tot plegat ha sorprès alguns conductors, però d'altres ja se n'havien assabentat. ¿Dónde han avisado? Porque yo no sabía, no tenía ni idea. Me tengo que parar en un hotel y no sé cómo lo tengo que hacer. Porque tengo que pegar toda la vuelta y no hay un carga y descarga para poner el coche. Sí, sabía, pero no sabía que fuera que había un trozo para pasar. Yo creía que estaba toda cerrada. Ha calgut eliminar aparcaments perquè la circulació es pugui apropar al costat del mar i les obres puguin començar a tocar de terra per fer les voravies més amples. Això agrada als vianants, però es comença a notar les butxaques dels restauradors. Ja no tenc cotxe, però jo perfecte. I almenys el passeig marítim pareixerà un puesto de passeig que crec que a Palma li fa falta. Las obras, desde luego, tenemos la terraza vacía y estamos notando mucho la bajada de gente, de turismo. A veces solemos tener miedo porque como no hay nada, normalmente nos pasamos todo el día sin hacer nada y pocas veces nos mandan a irnos temprano. Aquest serà el nou traçat des del carrer Monsenyor Palmer fins a la Torre de Paraires el proper mes. Aleshores s'ampliarà el desviament des de l'Avinguda Argentina.